Gairebé 220 esportistes han participat aquest dissabte en la cinquena edició de la Vertical Montserrat, la cursa que recapta fons per finançar recerca en malalties infantils i tenir cura de la infància en risc a l'obra social de Sant Joan de Déu de Barcelona. Un any més, Canal Taronja Noia i la xarxa han retransmès en directe l'esdeveniment que va omplir el monestir. El corredor masculí que més poc va trigar a pujar els 2.180 esglaons va ser Enrique Santamaría de la categoria Open, que va fer la cursa en 12 minuts 18 segons. La primera corredora va ser Rosa Maria Nieto de Monistrol Running en prop de 15 minuts. Pel que fa a la categoria de bombers, els quals participaven amb l'equipació del cos al damunt, més de 20 quilos, el més ràpid va ser un any més el berguedà Joan Freixa en primera posició i després el vegenc Adrià Duarri en segona. De la cursa en destaca l'involucració d'entitats i empreses que han recaptat fons per la causa i que s'han sumat creant equips els quals van participar en parella a la cursa, com és el cas del Parc Natural de Montserrat, l'Aeri, l'Escola al Puig d'Esparreguera o l'Ajuntament de Collbató, entre d'altres. Pel que fa a la presència noienca en el certamen, l'esportista i cantant igualadina Elisa Mas va ser una de les guies de Maria Petit, una esportista cega que participava a la categoria inclusiva i que, juntament amb l'altra guia, Líria, van quedar terceres. També hi van participar la Hueca Noia, un bomber d'Igualada, un bomber del Bruc i tota una família de capellades. Dos dels quatre membres d'aquesta eren bombers voluntaris del Parc de Capellades. Es tracta de la cursa vertical més exigent de l'Estat, en què els participants han de pujar els 2.180 esglaons que separen l'estació inferior del funicular de la Santa Cova de l'estació superior del funicular de Sant Joan de Ferrocarrils, superant els 288 metres de desnivell. Enguany hi han participat 57 bombers d'arreu d'Espanya.